Què fas sola soleta a la selva sota el gorg? Entre flors pàl·lides, aigües somortes, branques nuoses, soques retortes, ombrí tristor. El sol hi llisca, sense penetrar-hi, ni els raigs de lluna gosa mirar-s'hi. L'aire en té horror. Les flors no hi riuen com a les planes. Òrfanes d'aire, les flors buscanes, glatina l'ombra pel beix del sol, els caps aixequen, els colls estiren, miren en l'aire, però res albiren. Verdor a la dreta, verdor a l'esquerra, verdor feixuga per cel i terra, sempre verdor. La plana és ampla, lliure, sense fites, sense altra muralla que l'horitzó. La plana és lliure. Vine a la plana, vine a la vida, vine amb els silfs, vine al meu regne, regne d'amor. Allà s'hi canta, s'hi riu, s'hi dansa, amb llum de lluna o amb sol daurat. Allà es viu lliure pel goig de viure. La plana és lliure. Sols l'estelada té per tendal. Vine a les planes, on s'hi riu sempre, sempre, tota hora. Ni el pi rondina ni la font plora. Sols hi ressonen les riallades i el vibrar d'ales enjogassades del vol dels silfs, cantant en cor, que llisquen, passen, volten, onegen i en festa eterna papallonegen, de ratxa en ratxa, de flor en flor. Vine a la plana, flor de la selva, vine a la vida, vine amb els silfs, cor del meu cor. No et sents les ales vibrar lleugeres com flors de lince pel sol ixent? Què més esperes? Deixa-les batre camí del vent. És cert, tinc ales, respon Liliana tímidament, però són els noms qui van donar-me-les com a present. Somrient sarcàstic, el silf murmura: noms. Els pobres noms són genis terra. Nosaltres, els silfs, som genis aire, som llum, som flaire, som la rialla del firmament. Pobres vells noms, nans ben ridículs, éssers tenebrosos, misteriosos, àmfores tosques plenes de vent. I de què parlen? De tot. Em conten de la gran selva velles històries, gestes i glòries. Ells tot ho saben, passat, present. El silf esclata amb una rialla molt insolent. Saber, exclama. Digues, Liliana, saber, saps què és? Saber és viure com sabem viure. Saber és riure com tu saps riure. Perdó, mirar com mires, amb ulls encesos plens de guspira, parlar com parles amb veu tan dolça, petjar com petges els vins de molsa sense vinclar-los. Això és la ciència. La gran, l'eterna, la que mai muta, la d'ara i sempre, d'abans i després. Això i res més.